Catalunya ha rebut un total de 160 milions d'euros del Fons de Liquidació Autonòmica. D'aquesta quantitat, gairebé 150 milions s'han destinat al pagament directe de farmàcies. Portàvem a finals d'any 3 mesos d'endarreriments. Vam cobrar 2 mesos, però ens va quedar l'octubre penjat. I ara cobrarem el mes d'octubre més el 25% de novembre. Això genera malestar i obliga els farmacèutics a fer grans esforços econòmics. Tot i així, continuen prioritzant donar un bon servei a la població. Ni retallem res pel client, al contrari, ni intentem sempre tenir-lo ben tractat. El que passa és que això ens suposa un esforç molt important, econòmic molt important. Treballar d'aquesta manera que dius costa molt tirar endavant. Reivindiquen solucions i mesures per fer que aquesta situació que ha afectat tot el sector sanitari deixi de ser un problema crònic. Ja són 4 anys arrossegant-lo.